Les muntanyes de Catalunya dibuixen una geografia de paisatges colpidors. Des dels espessos boscos del massís del Montseny fins als paisatges de roques agrestes que porten fins als becs més alts, Catalunya ofereix diverses possibilitats per gaudir de la naturalesa en tots els seus vessants. Amb una superfície de 32.107 km², Catalunya concentra una orografia molt variada i compartimentada, amb serralades que segueixen la línia costanera, depressions a l'interior, pics que arriben als 3.000 metres als Pirineus i 250 quilòmetres més al sud, un delta que recull els sediments d'un dels rius més cabalosos de la península Ibèrica, l'Ebre. Allà on els Pirineus s'enfonsen a la Mediterrània, comença la Costa Brava, que es perllonga al llarg de 214 quilòmetres, alternant zones rocoses en què s'obren nombroses cales i algunes platges molt extenses al Golf de Roses i l'Estartit Pals. La costa continua cap al sud fins a completar 547 quilòmetres de longitud. Des del Maresme fins al Delta de l'Ebre és predominant plana, amb grans platges. La mateixa orografia condiciona notablement el clima. Encara que es pot dir que els hiverns són suaus i els estius calorosos i secs, les temperatures oscil·len considerablement de la línia de costa a les planes a l'interior i als Pirineus. Als mesos freds, desembre, gener i febrer, la temperatura mitjana a Catalunya és de 6 o 7 graus. Al començament de la primavera, març i abril, oscil·la entre els 11 i els 13 graus i puja fins als 17 al maig. A l'estiu va dels 24 graus del juny, juliol i agost fins als 20 graus al setembre. A la tardor baixa fins als 17 graus a l'octubre i als 11 al novembre. No obstant aquestes dades, a la franja litoral i les planes aquestes temperatures són notablement més altes a l'estiu i se situen amb freqüència al voltant dels 30 graus. I a l'hivern, les temperatures són força més baixes als Pirineus i a la Depressió Central i és habitual que oscil·lin entorn als 0 graus. La pluviometria també és molt irregular, encara que els cims dels Pirineus mostren neu abundant a partir del mes de desembre, que acostuma a mantenir-se fins a la primavera.